Normalment l'URSS. Per què? És més segur. Més segur? Sí, més segur. Sempre arriba bastant puntual. Sí, pensa que jo vaig treure els bitllets fa 15 dies, per si acas. Llavors no me podia quedar sense l'hora. Abans sí, però ara la línia aquesta és magnífic. Hi ha un servei molt bo. Avui concretament estem posant sobre 15 expedicions de reforç des de Ulldecona, des de Gandesa, des de Móra d'Ebre, des de Tortosa, Amposta, des de les Terres de l'Ebre en general per a Tarragona i Barcelona i per a Tortosa, venint d'Ulldecona. Són aproximadament uns 15 autobusos, però és un dia que tampoc considerem que sigui extraordinari. És un dia, és dilluns, és un dia, per a nosaltres, un dia una mica més fort de passatgers, però com ho dic, fa 3 o 4 anys que hem anat incrementant serveis, incrementant expedicions, ho tenim més o menys controlat. Ha sigut a poc a poc, portem 3 o 4 anys que és el que dic una mica, no? A l'incrementar serveis, incrementar expedicions i posar noves connexions, tot això a poc, cada any hem anat pujant un 3, un 4, un 5, inclús un 10 i un 15% de passatgers, de moviment de passatgers. Al fer nous serveis, tot això ha ajudat i avui en dia la taxa de moviment de passatgers en transport públic jo crec que l'hem quadriplicat des de fa 4 anys cap aquí. Que el mitjà és el de menys, l'important és que la gent se manegi en transport públic. Jo crec que hi ha, per exemple, les Terres de l'Ebre només hi ha 3 estacions o 4 de ferroviàries. A les Terres de l'Ebre, totes les poblacions de les Terres de l'Ebre, totes, tenen transport públic per carretera, s'ha d'aprofitar. Això no és una competició de tren contra bus, això és que s'han d'apoyar en tren i bus per a que cada persona utilitzi el que més li interessa. No és cap competició de res.